jo sóc la Misha i us dono la benvinguda a un nou episodi del podcast Paraula de Misha. Avui m'acompanya un col·laborador del programa literari al Club dels Experts de Ràdio Castelldefels, algú que sempre ens obre els ulls i el cor a diferents realitats i sensibilitats literàries. Bon dia, Xavi. Ostres, quina bona presentació. Quina presentació, m'ha encantat. Molt bon dia. Moltes gràcies per acceptar la meva invitació. Així doncs, per començar, com et descriuries? Mira, doncs, jo sóc una persona cega. Vaig néixer prematura als 5 mesos i mig i arran d'un desprendiment de retina doncs em vaig quedar dins de la incubadora perquè vaig haver d'estar a la incubadora, clar, tan petit. I em vaig quedar cec i llavors, bueno, no he vist mai. Vaig veure fins als 9 mesos i després ja no he vist mai. I sóc una persona cega i m'encanta llegir, viatjar, conèixer noves realitats, m'agrada molt també conèixer gent i m'agrada molt llegir i escriure, que és un dels hàbits que procuro fer amb regularitat. Doncs, Xavi, fa temps que tenia ganes d'enregistrar aquest episodi amb tu per obrir debat sobre les diferents maneres de viure i experimentar la lectura. Sembla que ara els audiollibres s'estan posant cada cop més de moda, però sempre hi ha hagut alternatives a la forma tradicional de llegir. Al llarg de la teva vida, de quantes formes diferents has llegit? Doncs mira, he llegit en braille, que de fet és el que més m'agrada, perquè m'encanta agafar un llibre, caronar-lo, tocar-lo, marcar allò que t'ha agradat més i llavors he llegit en braille, no? El típic sistema que el va inventar Louis Braille al segle XIX, que precisament el va inventar per això, perquè els cecs no tenien cap mitjà de comunicació a l'abast, cap sistema de comunicació, més ben dit, per poder-se comunicar, i van inventar aquest sistema al codi de lectoescriptura, diguem-ho bé. Braille, no? He fet els deures. Es va inventar el 1824. Mira, la data la tenia... em sembla que era cap allà el 1820, però ara no, la data exacta no la tenia. Sí, quan en Braille tenia 14 anys. Era molt jove. Ell i el seu amic Jan tenien 14 anys, 13-14, sí. Uau. I ho feien d'amagat, era com un joc. Bueno, ho feien d'amagat primer perquè no descobrissin el que es volien dir entre ells, no? Era com... Sí, i com que, clar, no tenia cap sistema, doncs van dir, diem un sistema perquè els cecs ens puguem... Ja això ho va pensar després, no?, perquè ens puguem comunicar i va establir el braille. I a més és molt curiós perquè no hi ha un únic sistema de braille. El que es fa servir a Espanya es diu l'integral, perquè són totes les paraules, s'escriuen totes senceres, i després està el braille abreujat, que es fa servir molt a Estats Units, Anglaterra i França. Però especialment a Estats Units i Anglaterra. I aquí es diu abreujat perquè la paraula no s'escriu sencera, ni es llegiria sencera, sinó que es llegiria amb precedida de 2 símbols i amb 2 o 3 lletres, no? Per exemple, paper seria un símbol, una A i una P, no? PAP, i davant aquest símbol. Uau, sí, mira, veus, just t'has avançat perquè una de les coses que volia comentar és que em va semblar molt curiós és que el tema del sistema Braille és molt complex perquè, com has dit, hi ha diversos sistemes tàctils arreu del món. Exacte, perdona, i després que a molts països, cada país té el seu sistema... I a banda de l'abreujat i de l'integral, cada país té el seu sistema. Per exemple, no és el Braille igual aquí, per exemple, que Angola. Cada país fa servir, diguéssim, amb la base del braille integral, o sigui, de les paraules senceres, però amb petites diferències, no? Llavors, per qui no s'ho hagi plantejat mai, com descriuries breument el funcionament del sistema braille? Sí, bueno, anava a dir, és molt senzill, però clar, per una persona que no l'ha vist mai... No, es basa, tots són 6 punts, no? I amb aquests 6 punts tu pots fer qualsevol paraula. No? Poso un exemple. La A seria el punt 1. La B seria el punt 1 i el punt 2. Clar, què passa? Que les formes van canviant segons la combinació de punts. A més, clar, són diferents formes. Suposo que ha de ser molt xulo de veure el braille. Perquè són diferents formes cada lletra i és això. Amb els 6 punts pots fer qualsevol paraula.
Però en canvi... Cada combinació és una lletra de l'alfabet. Però, en canvi, vaig estar investigant i hi ha altres sistemes tàctils que són una combinació, com has dit tu, de caràcters, de punts, no? Sí. Cada país és completament diferent. Sí, per exemple, no és igual al braille el que et deia, no? Per exemple, jo què sé, de Jamaica o de Vietnam o d'Angola que el d'aquí, tot i que hi ha moltes similituds, però no és exactament... I a més, el que dius tu, sí, és veritat, hi ha algun país que fan servir també, amb el text fan servir relleu, és veritat. Sí. Llavors hem parlat de que tu vas créixer amb el braille, però després també consumeixes audiollibres. Sí. Em va costar una mica, perquè és el que et deia, que vaig començar a tenir experiències d'audiolibres que, a banda dels que ja hi ha, que n'hi ha milers, a la 11 també hi ha molts audiolibres, i de fet, clar, abans de l'auge dels audiolibres, llegia audiolibres a partir del que hi havia a la 11, que hi ha una biblioteca digital, tant en braille com en llibres sonors, que és molt extensa. La veritat és que hi haurà ara mateix potser 2 milions de llibres, està prou bé. Uau. I clar, què et diré jo, 15 anys o així, vaig començar a llegir amb audiollibre, doncs clar, bàsicament no hi havia tant d'auge i feia servir poc encara a la biblioteca perquè tenia males experiències amb algun llibre que no estava ben llegit. I em va costar una miqueta, però sí. Ara ho combino, les dues, tot i que si he de triar, m'agrada molt més el braille, el que et deia. No? Perquè pots agafar-lo, el pots marcar, el pots... És que... Colorar el paper, no sé. Oh, sí, uf. És això, els sentits, tots els sentits són importants a l'hora de llegir, però l'olfacte és universal. Jo crec que és el més important de tot, perquè és que només olorant un llibre ja pots saber si és nou, si és antic, si té moltes imatges, si té molta tinta, si és extens, si és breu, si és... a tu quin tipus d'olor de llibre t'agrada més? M'agrada molt, mira, els llibres antics, tinc un llibre, ostres, mira, el podia haver portat, no l'he portat. És un llibre, fins i tot la tapa és molt diferent dels d'ara, és una tapa bona, cosit amb espirals relligats cosits a mà, es feien, de l'any 1933, i és un recull de dues narracions de Joaquim Ruyra, que és un autor català. I el llibre, tot i els anys, fa una olor és un paper així marronós i fa una olor molt, molt agradable, com de xocolata. És una olor molt agradable, sí. En canvi, els llibres que es fan ara... Tots els llibres que es fan ara, clar, és un paper així com molt acartolinats, és com una cartolina, i clar, l'olor és... Però tot així, quan el llibre és nou, fa una diferent olor de quan és antic, tot i que no es nota gaire la diferència. I quan el tens per primera vegada i l'olores, dius, ostres, mira, aquest llibre és nou. Que bé. Sí, és meravellós. Sí. Totalment. De fet, no sé si alguna vegada has tingut un llibre de Jerónimo Stilton a les mans. És una col·lecció de llibres infantils que té moltes subsèries i hi ha una molt coneguda que és Jerónimo Stilton, el regne de la fantasia. I va triomfar perquè a dintre del llibre, per separar els capítols, cada vegada que en Jerónimo Stilton creuava un portal màgic a un altre univers, tu podies gratar la pàgina i desprenia un perfum. Què dius? Sí, era brutal. O sigui, grataves la pàgina, no ho coneixia, i es prenia un perfum diferent cada... Ostres! Sí, si anaven a la terra dels ogres, doncs rascaves la pàgina i feia olor a ous podrits, així a llet passada, i quan anaven al regne de les fades feia olor a roses, i... Sí, va ser... I has tingut algun llibre entre les mans d'aquests, o...? Sí, quasi tots. Durant tota la meva infantesa, cada vegada que sortia un exemplar de Jerónimo, el regne de la fantasia, era una meravella. Tens a tothom, tots els nens esnifant les pàgines. Ostres, que curiós. Era una passada, ja te'n portaré algun dia un. Encara els tens? Sí, i tant, els tinc com un tresor. S'ha de guardar, anava a dir, clar. Sí. Ostres, que curiós. Jo crec que estaria bé que més llibres incorporessin aquesta característica. Curiós, no ho sabia. Ostres. Perquè això jo crec que t'ajuda a entrar... Ha de ser brutal, o sigui, passar una pàgina i que recreï amb l'olor el que s'està explicant ha de ser brutal, o sigui... Sí. De fet, mira, ara m'has deixat meravellat perquè no pensava que existia això.
Doncs sí, desconec si hi ha més llibres. No sé si Jerónimo Stilton va ser pioner o ja hi havia llibres que havien jugat amb aquesta característica, però crec que s'hauria de recuperar perquè és meravellós. En braille no s'ha editat mai cap llibre així que contingui olors. Sí que evidentment, hi ha llibres que tenen dibuixos i es poden fer amb un paper, amb una màquina que es diu Minolta, que llavors és semblant a un motlle. Et posen com una pasta, llavors fan el motlle i a partir d'aquí posen el paper. Amb el motlle fan prèviament la forma del que volen fer que contingui el dibuix i aleshores posen el motlle i suren al motlle la forma que tindrà. Per exemple, si volen una flor, doncs fan la forma d'una flor, no? I després surt reflectit amb el paper. És com una espècie de tinta que s'ha d'eixugar i que es diu, tècnicament es diu tinta bufada, crec. I aleshores surt amb relleu i és molt curiós. Això m'ha semblat veure que alguns museus també estan incorporant com uns panells amb les escultures o quadres en relleu, també. Correcte. Doncs... Cal dir que ara cada vegada més museus, sobretot d'art i tot, estan posant amb això, sí. Doncs una mica això ja m'ho has contestat, però volia que em diguessis quins eren els pros i contres d'aquestes diferents formes de llegir. Tu dius que t'encanta el braille, que l'audiollibre... Clar, és que suposo... No, ara ja m'agraden tots dos, eh? El que passa que em va gustar perquè ja et dic, vaig tenir mala sort perquè vaig consumir els primers llibres gravats que eren de l'escola. Me'n recordo que era un llibre d'història de l'art i un llibre de socials, crec que era, sí. I era, no et pots imaginar, estava fatal gravat, vull dir, però més autèntiques, més destrossava el català, deia coses com el barroc era un fenomen europeu, que això, vull dir, clar, li vaig agafar, a més amb un accent de pija que dius, ostres. Oh, no! Clar, és que... El rock era un fenomen europeu i clar, ja em vaig quedar, i evidentment, com comprendràs, vaig agafar una tírria i els audiollibres que no podia. És que és el que anava a dir, si... Quan em venia un audiollibre deia, ostres... Si la persona que els narra no té gens de gràcia, es fan molt pesats. Però, en canvi, si una persona llegeix un llibre que ho està vivint, perquè és el que dius tu, ho has de viure, és que fins i tot s'emociona... Recordo un llibre del Quixot, que me el vaig llegir de fet, me'l vaig acabar llegint el llibre 2 vegades. Au! I em va encantar. I a més estava super ben gravat, als anys 60 estava gravada i amb un so super pulcre. I jo vaig al·lucinar d'allò més perquè és que el que gravava allò vivia. O sigui, parlava el Quixot i s'emocionava. Hi havia moments en què fins i tot dic, ostres, sembla que plori aquest home. Uau! Era brutal. I llibres així, per sort, cada vegada n'hi ha més i quan llegeixes un llibre que està tan ben gravat és una delícia. I què prefereixes, els audiollibres o les lectures dramatitzades, que a vegades es fan adaptacions per la ràdio, amb les veus dels personatges, amb efectes sonors... També t'anava a comentar això, sí. Doncs la veritat és que... Ara t'he enganxat, Em poses en un dilema. Mira, fa poc vaig anar... Hi ha lectures dramatitzades que estan molt, molt ben aconseguides. És que anava a dir que fa poc vaig anar a Anglaterra i mentre anava conduint el cotxe amb un amic meu, conduïa ell, doncs anàvem escoltant una lectura dramatitzada del Senyor dels Anells que poca gent coneix, que es va publicar als anys 80 i que va ser com la precursora de les pel·lícules en la forma en com després els personatges, els actors, van interpretar els personatges del Senyor dels Anells. I era increïble com és que interpretaven els personatges que deia... Però de veritat que aquesta adaptació, aquesta lectura dramatitzada és anterior a les pel·lícules dels anys 90 perquè l'actor que feia de Gollum és que ho feia igual. Al contrari, l'actor que després va fer de Gollum s'ha inspirat en aquesta interpretació i estava super ben feta. Va ser una delícia escoltar-ho, no? Va ser brutal. Va ser molt xulo. Llavors, amb quin et quedes? O depèn del llibre? Jo crec que depèn del llibre. I és que és el que et deia, una bona lectura dramatitzada és una delícia. Potser si un llibre està molt ben fet amb lectura dramatitzada o amb audiollibre, però hagués de triar, preferiria la lectura dramatitzada. Però és molt difícil decidir, perquè hi ha audiollibres que, ja et dic, sembla... Només li falten els efectes especials per il·lustrar el que està gravant, no? Perquè és una passada.
I algun audiollibre que hagis llegit últimament que estigui molt ben narrat? Doncs mira, no és actual, és de quan era jo petit, ara tinc 41, doncs quan tenia jo 12 anys, i me l'he rellegit fa poc, fa una cosa d'un mes, i no és actual, però és un llibre que em va fascinar, no? Que es diu Jim Butó i Lluc el maquinista. Era en aquella època, quan era petit, no? I és un maquinista, el Lluc, que viatja amb Jim, que és un dels habitants més petits de l'Umerland, que és el lloc on viuen, i aleshores es troben tot tipus de personatges i està molt ben gravat aquest. I el del Quixot, que et deia també abans, aquest està molt bé. I també un d'Isabel Clara Simó, que es diu El meu germà Pol, que és una persona, és una família que conviu amb un fill que té síndrome de Down i explica com és el procés d'adaptació. Doncs anem per parts. Estaves parlant de Jim Butó i Lluc el maquinista. Jo no l'he llegit, però és un dels llibres que crec que ha marcat més infanteses a Catalunya. És increïble. I precisament volia saber això, quins llibres van marcar la teva infantesa, adolescència, i que ens volguessis recomanar. Llavors, Jim Butó i Lluc el maquinista, recomanadíssim, no? Sí, perquè ja et dic que pots descobrir... jo vaig al·lucinar, perquè clar, viatgen per tot arreu, no? I va ser la primera noció que vaig tenir del que era viatjar, tot i que havia fet allò, lo típic, no? Algun viatge amb els pares i tal. Però no havia viatjat mai encara a l'estranger, tret d'Andorra i França. I allà vaig al·lucinar perquè, clar, amb la locomotora anaven a tot arreu, anaven a la Xina, anaven a les tribus pèl-roges, a veure-les, anaven després més cap al sud i feien molts recorreguts fins a tornar després a l'Umerland, que és del lloc on partien, del lloc on vivien, i va ser la primera noció que vaig tenir d'això, de que hi ha diferents cultures al món, que hi ha diferents cultures, diferents maneres de veure el món, diferents paisatges, perquè descriu molt bé els paisatges del lloc on visiten, allò va ser una delícia, una gran descoberta, aquest llibre. Llavors dius que aquest llibre... Perquè me'n recordo que llegíem sempre el llibre aquest el dijous i arribava el dijous al matí i estava ja frisant. El Jim Butó! I per mi aquell dia era el Jim Butó i a més m'aixecava amb una alegria, jo pensant, no ho compartia amb ningú, però jo pensava, ostres, ara llegiré el Jim Butó, que bé. Que guai! Llavors dius que aquest el vas llegir en format audiollibre. Aquest primer en paper i ara me l'he rellegit en audiollibre. Me'l vaig rellegir per dir, a veure, 15 anys després i evidentment ja no... Ja no és aquell esperit de nen amb què llegeixo, però, ostres, tot i així encara em va agradar i està molt ben gravat. Però me'l vaig llegir primer en braille, me'n recordo que eren 6 volumets de res, perquè, clar, els llibres en braille, que no ho he comentat abans, tenen... Clar, no, com que el braille és amb caràcters i és en paper així acartolinat, com una cartolina, clar, els llibres no ocupen només un volum. Hi ha llibres que poden ocupar 3 volums, 4 volums... Depèn, em sembla que el Quixot en són 30 i escaig. Ostres! Per exemple, no? Per la longitud que pot arribar a tenir. Uau! Llavors, per cert, faig un parèntesis i pregunto, els llibres en braille, els compres, els agafes normalment de la biblioteca? No ho he comentat, és veritat. Doncs depèn, no, generalment no els... En braille sí, els he de comprar, perquè la biblioteca aquí, per exemple, no n'hi ha gaires. De fet, em sembla que aquí, per exemple, els que hi ha són uns que vaig portar jo de català. Et refereixes a la biblioteca Ramon Fernández Jurado, de Castelldefels, que justament estem gravant aquí a prop? La de Ramon Fernández Jurado, la de Castelldefels, sí. I aleshores a la biblioteca de l'ONCE està un amic, no, ara mateix no hi vaig gaire. Per tant, si vull un llibre en braille, sí, a més m'encanta això, comprar-los, no?, per poder olorar-los també quan els compres. I prefereixo comprar-los. I on els compres? Els compro a través de la ONCE. Tenen com si fos una llibreria, fas comandes allà, tu pots veure les ressenyes a la pàgina de la ONCE, pots anar veient les novetats que hi ha, pots anar veient tots els llibres que hi ha, de fet, i la majoria estan ressenyats, o sigui que pots veure les ressenyes, tot, una mica una ressenya, l'editorial, l'any d'edició, lloc d'edició, i llavors ho compres, pots comprar-ho per encarregar-lo per telèfon, diguéssim, i fer el pagament presencialment o fer el pagament amb transferència bancària com si fos pagant amb targeta com una compra normal i corrent.
I si no, doncs te'l pots baixar de la biblioteca de l'Once Digital i de la Sonora. Bueno, de fet, els llibres, només em compro els llibres en braille, eh? Els llibres amb so directament me'ls baixo de la biblioteca i no me'ls compro, però els llibres en braille sí que m'estimo més comprar-los, sí. Els podries llegir, això, amb ordinador o pel mòbil, connectat amb una màquina que tenim, una espècie d'ordinador, però que només és per invidents, que es diu Litersoft, que està molt bé, Lightsoft, o sigui, Light de Lite, de literatura, i Soft de software. I està molt bé perquè pots anar veient, o sigui, surt en braille tot el que hi ha escrit al mòbil o a l'ordinador. Per tant, el llibre el podia escoltar amb l'ordinador i també apareixeria imprès en braille. En el Lightsoft aniria apareixent el que vaig escoltant. No sé si m'estic explicant bé. Perquè el dubte que tinc és, jo he vist que avui en dia hi ha impressores que permeten imprimir en braille. També. Però això estàs parlant de com una espècie de tauleta. Sí, això és com si fos una tauleta, un ordinador petit. Només és molt bàsic, eh? O sigui, només té funció en part de l'ordinador del que és escriure textos o poder-los llegir. A banda té una calculadora, un cronòmetre i un rellotge i poqueta cosa més, i un calendari i poca cosa més. Va servir només bàsicament per això, per poder llegir i escriure. I tot el que tu estàs escoltant amb el mòbil, tot el que apareix a la pantalla del mòbil, ho vas poder llegir amb el Lightsoft. És a dir, crea un relleu en braille. Sí, correcte. O sigui, és un lector en braille, o sigui, si connectes el Lightsoft amb l'ordinador o amb el mòbil, tu pots llegir el que hi ha a la pantalla, perquè és un lector braille, exacte. Ostres! Clar, és a dir, va desapareixent i es va transformant, no? Tu simplement vas corrent, hi ha com un rotor per anar canviant de línia, i tu el vas corrent, doncs, quan ja la paraula s'acaba, per exemple, no? Estàs llegint, jo què sé, hi havia una porta i al costat una església, punt. Canvies de línia i aniries llegint després la frase de continuació i així aniries llegint el llibre. Uau! No, ja està molt bé. Tot i que ja et dic, prefereixo llegir en paper, en aquest cas. Clar, el que penso és, els lectors ja tenim prou... El drama dels lectors és que no tenim prou espai a casa per guardar llibres. No. I, ostres, en braille, clar. És lo complicat. Si dius que a sobre són més gruixuts... De fet, me'n recordo que així, mig en broma, mig seriosament, em deien els meus pares, fes neteja, nen, o els llibres o tu, perquè, clar, ocupen molt. I sort en tenim de les biblioteques que ens permeten agafar-los en préstec també, o llegir en llibres digitals, perquè... Ja vaig portar una carreta de llibres meus allà a l'Once perquè, clar, em era sap greu tirar-los perquè no ho faria mai, no? Llançar un llibre. Sí. Doncs continuem ara sí amb les recomanacions. M'has parlat de Jim Butó i Lluc el maquinista. Quins altres llibres et van marcar? Mira, vaig flipar molt, suposo que l'hauràs llegit, és un clàssic també, el llibre de Matilde de Roald Dahl. Oh, brutal. Brutal, perquè allà el que vaig aprendre i el que vaig conèixer va ser, per una banda, la maldat de la gent, no?, amb aquella directora, la senyora de Trunchbull, em sembla que es deia. Sí. Aquella directora que allò devia ser un monstre, no? I allà vaig veure que, ostres, que l'ésser humà pot ser molt dolent. Molt despreocupat i egoista també, perquè els pares de la Matilda doncs, tenien els fills i ni se'n preocupaven. I després que hi havia gent molt encantadora, com la mateixa Matilda, que és una nena, una mica superdotada. O la seva professora, no? Sí, la senyoreta Honey. Honey, sí, exacte. I vaig descobrir això, a banda de que m'ho vaig passar molt bé, perquè hi ha girs així en broma que són molt divertits i... Sí, ostres, quan la Matilda comença a repartir justícia... Sí. És boníssim. I també m'has parlat sobre un llibre de la Isabel Clara Simó, oi? El meu germà Pol, sí, aquest està molt bé. També em va agradar molt i explica la història del Pol des que és un nen i expliquen com es conviu amb una persona que té síndrome de Down i està molt bé. Doncs apuntadíssims els tres, Xavi. Moltíssimes gràcies. M'ha encantat compartir aquesta estona amb tu. Tot un plaer. Gràcies per obrir-nos els ulls un cop més a diferents realitats, a aquesta realitat. I ja saps que pots tornar quan vulguis. A tu i el que et deia, que m'ha encantat compartir aquesta estona i que ho fas molt bé.
Gràcies, tu també, Xavi. Xavi Pinyol, un aplaudiment per ell. Moltíssimes gràcies. Fins a la propera. Un plaer. Adéu. Adéu.